Bueno, hem de dir on estem, no? Estem a l'Esquella. Mira això. Picant a muert. Quin dia Hòstia, tu. És lujo, eh? Hem baixat de les muntanyes. Hem fet obra. Una reforma guapa, un pèl borratxos, no? Amb tanta ampolla, però Bueno, Aquest cosset resulta que és un chihuahua. perra patada. Perro patada, aquí és on vaig. Has pensat moltes vegades en agafar aquest chihuahua i xutar-lo i a veure fins on arriba. Ho he fet. Ho has fet? Com que ho has fet? Ciclistes. Un moment. Aquests tres tipus de Ja, persones... se m'ha posat la polladura i se m'acaba de baixar de puto cop. Espera't. Tio, et jugues la vida per avançar-lo. Què et La jugues la rebassada. O la carretera de Vallvidrera. Tio, em jugo jo la vida quan tu m'avances malament a mi. Un moment, pues no vagis per allà. Com que no? Tinc el mateix dret que tu? orden. No, però això és veritat. Orden en- Vito va fer 30 anys. senyora! No. Morta feliç. Bueno, feu un brindis, no? Feu un brindis. És un detallet. Agafo la copa i li poso més a prop, eh? Mira. Oh, que condena, eh? Tripa. Ara. Vinga. Vale, és un cotxe radiocontrol molt raro. Bueno. La penúltima, amb Borja Sala, Xavi Castro i Víctor Marín. Mira això. Picant a muerte, què passa? Home. Què tal? Què és això, tio? Ai, quin lujo. Què és Hòstia, això? tu. Això a Can Sala, què heu fet? Això és lujo, eh? Què heu fet allà? Lujo. Hem fet obres. Hem baixat de les muntanyes. Hem fet obres, tio. Hem fet obres aquí. Hòstia, és que feia molt de fred, tio. Home, us heu currat una reforma guapa, un pèl borratxos, no? Amb tanta ampolla, però Bueno, al bar. Molt xulo, molt al bar, xulo. Sí. al bar. Bueno, hem de dir on estem, no? Estem a l'Esquella, Esquella, Sant Vicent dels Horts. Futbol club. Ens van escoltar i ens van dir, penya, sí, feu una miqueta de paneta. Sí. Feu una miqueta de paneta. Vull dir, podeu venir, si voleu, al nostre local, al nostre garito. Us Van dir, donem una miqueta. ande me vas, que són de Sambi. Ande me va con... Clar, exacte. O sigui, ara, cuidado. Hem d'anar una miqueta de compte, ara. No, eh? ara els hem de llapar el cul. O sigui, Exacte. nosaltres, ara mateix... Bueno. Sí, nosaltres ens hem de rebaixar. Necessitem A un veure, sostre. Però les veritats s'han de dir, també. Bueno, és el que fa avui en dia per un sostre. Ens prostituïm una miqueta. Ja està. Bueno, molt xulo, molt xulo. res, molt agraïts a l'Esquella, això per començar. Molt bé, moltes gràcies. I res, comencem, benvinguts a la penúltima, la birra tonta de la setmana, aquella que comença amunt Avui no em lio. i no saps com acaba. Molt bé, doncs avui Sí que ho comencem saps. amb notícies de la setmana, d'acord? Comencem amb notícies. News. Les news, les fake news. News. Comencem amb la part internacional, vale? O sigui, hi ha notícies que són més seriotes. Més nacionals. I després n'hi ha més nacionals. I l'altre és internacional. Més internacional, vale? Comencem internacional. Acord de Gaza per restablir l'alto al foc entre Israel i Hamas. Vale? Israel allibera 90 presoners palestins després de l'entrega de 3 hostatges israelians per part de Hamas. Vale. Primera notícia. Després, Trump, ojito, Hòstia, Trump s'està tramvia. escalfant, eh? Trump Vale, el dels Estats Units. el Trump pas. No, el Trump fa la seva investidura, el capítol, amb Elon Musk, amb el Zuckerberg i amb el Bezos. Sí. Ben a prop, eh? Sí. Aquests són els Cuidadito. nous Take That. Cuidadito, eh? Estan fent una Hòstia. boy band. Exacte. Boy band. Exacte. Boy band. Ojo amb aquesta. M'agrada, la boy M'alegro band, aquí, aquesta. Què més? Anem ja cap a nacional, vale? Internacional, vull dir, això és com només els highlights, vale? Sí, ja està. La resta del món, que Anem a són nacionals, que és el 120 que països, interessa. Ojo, notícia, la primera sempre és la notícia més xunga i després anem cap a les interessants, vale? Foli. Denuncia la mort de Becari Diva, un home sense sostre al parc de Ciutadella, de Barcelona. Estava molt malalt i l'Hospital del Mar li va donar l'alta sabent que dormia al carrer. Sí, m'he enterat d'això, he llegit Cuidado, això. no ho Fort, sabia, eh? això. Cuidado, eh? O sigui, a Barna, vull dir, cuidado. Et penses que Sí, és una com? pel·li, això? No, és Com? real life. Sí, un sense sostre que dormia al carrer, tenia una malaltia Vale. i van a l'Hospital del Mar, li van fer el chequeo i van considerar que ja estava bé. ¿Usted está bien? I aquests dies que ha fotut una rasca de l'hòstia, vull dir, nosaltres ho constatem. Ah, sí, algo he vist. Algo he llegit. Sí. Doncs el Sí, pobre sí, home... no estava bé. No estava bé i, bueno... El van deixar anar, tio, així. Doncs, evidentment, ho denuncien. Què més? A la 17a gala dels Premis Gaudí, el 47 triomfa amb 8 guardons. Per altra banda... És que, cuidao, És que un moment. Eduard Fernández Cuidado, s'emportarà tots els Goyes. Està clar. Bueno, no sé si tots, no li cabran a Bueno, casa, però... No ho sé. En una bona estanteria potser sí. Però el Goya de millor actor se l'emportarà segur. Home, segur. Jo crec que sí. Però bueno, per altra banda, el guionista de Casa en Flames, Eduard Sola, va reivindicar les seves arrels orgullosament xarnegues i des d'aquí vull dir que nosaltres ens hi sumem ben fort. Molt bé. Sí, bé, senyor. Molt bé, Nato. Bé, senyor.
Xarnegues, no manxegues. Tio, un discurs com feia molt de temps que no veia. Sí. No sé si l'heu vist, Molt. el seu discurs. Sí. De la Bueno, grimilla, no tot. De la grimilla, Molt, I de molt, dir, molt. ole, tu poja. No, està bé, ho hem de fer, això. Sí, no, molt bé. Després, robatori de marihuana entre bandes. A Torroella de Fluvià, a l'Empordà. Aquest ha sigut el Víctor. Acaba amb 7 detinguts, han pillat, vale? Sí. I un mosso ferit. Bueno, Ai. em sembla poc, també, eh? El baixar del cotxe, un esguinç. Què vols dir que et sembla poc? Un esguinç. Que el fareixin bé. Home, No. entre bandes... Mosso! i tal. No, vull dir... En total, els Mossos confisquen 803 plantes de marí. Què dius, boig? Hòstia de Déu, eh? Què et sembla? És un bosc. No, això és el Garden. Això, el Garden. Sí, però clar, els han pillat fent aquest robatori i entre les que estaven robant més les que tenien, 803 plantes, què us sembla? Home, és Va, una tio. borrada. Dona igual que sigui la És com suma, el Garden d'aquí, de Sambi, Sí. a Vicent dels Horts, si no heu vingut mai, hi ha un Garden de l'hòstia, doncs hi ha més plantes que allà. El Catalunya Plants. Catalunya Plans. És Escolta, veritat, li van això, canviar. sempre que surt la notícia de que hi ha han trobat un alijo de marihuana i tal... I la pregunta, on va, no, això? No. El poli, s'ho queda al poli. Sempre me'n recordo de la típica pregunta que li fas al col·lega que té Maria a casa i diu, Sí. hòstia, però esto es legal? El col·lega, I et diu, el col·lega. sí, como máximo son 2 plantas. Consumo propio, no? Bueno, et diu como máximo el número de les que té ell. Clar, exacte. Per no sortir culpable. Exacte. Si té 5 plantes et dirà, sí, como máximo 5. Espera. 6. Exacte. Total, més notícies. Barcelona desmantella una banda criminal napolitana que robava rellotges de luxe. I com? Res de nou a la capital, tampoc, eh? No, res de nou. No. Aquesta gent feia talladeta de mà, eh? No ho sé. O sigui, no et robava... Bueno, Per no això és poder, de màfia. No, per, home, no, no. per no poder fer així. Bueno, sí, no sé, o perquè eren mala gent també, perquè ho feien ells ja. He fet el típic moviment pels de la ràdio. Això és una jugada de la màfia. Però tu creus que tallen les mans, tio? No, jo crec com que Bueno, de deia, fet, va sortir, no sé si aquests, eh? No, va sortir un vídeo, jo vaig veure un vídeo d'un pàrquing que un senyor arribava a aparcar, o sigui, arribava de la feina, Jo també. aparcava i després l'assaltaven 2 hambus Hòstia. i cuidao, Robatori, eh? Robatori. Total, anem cap als esports. Ara, pilota. El Barça li fot una maneta al Madrid i guanya la Supercopa. Una victòria que encara cou a la caverna. Fàcil. Jo no. fàcil. Jo no Heavy, em eh? sorprenc del millor club del món. Vull dir, Vaig gaudir com feia temps. Heavy, eh? heavy. sí, la veritat és que palmar. estem forts, estem bé, estem sòlids i Lamine Yamal sembla que, bueno, això ja t'ho vaig dir, sembla que porti 40 anys jugant al futbol. És brutal. O sigui, és molt jove, però... tal Hansi com es Flick, mou. ens hi posem. O sigui, jo fa temps que estic a la fliquineta aquesta. Home, jo sí. Fliquineta es diu ara? A la Hansi Wagen. Hansi Wagen. Sí, Wagen. Jo fa temps que hi soc aquí. Jo fa temps, Home, a mi m'agrada, canya, disciplina. Estic encigalat, Mira, vist sempre com- diuen, la letra con sangre entra, no? Sí, Pues ja està. Tu has vist com pugen a l'autobús quan han de marxar de les concentracions o quan han d'arribar? Sí. Que tenen un timing i el Sí. Hansi els diu, com fem tard, et quedes sense jugar. Hòstia. Van Què va? corrent, És que, tio, Van corrent a la és que vida. és una feina. En sèrio, a mi em Vull sembla, dir- aquest home, jo em trec el braç. Exacte. Em trec A el mi, braç. a mi no m'ho fan a la feina, no em foten amb el làtigo, però una mica de... Una miqueta de làtigo. sempre- T'apreto. Home, una mica sí. Una miqueta de pressió. Tio, que cobren una pasta, tio. Que vagis amb les orelles així. Saps quan crides al gos que fa uep? Sí. Doncs Sí. això Sí. va bé. sempre. Suricata, que suricategi una mica. A qui li hauríem de fotre llenya són aquests. Alejandro Valde denuncia crits racistes al partit contra el Getafe. Si us plau, fotem fora aquesta escòria i batem-los de per vida de tots els estadis de camp de futbol d'Espanya, del món. Malauradament no s'ha fet Vull dir, abans perquè prou. el sistema és el que és. Prou. Ja està. Sí, no ho sé. Això Em és sembla net, increïble ja que saps, permès. a dia d'avui, com pot ser, tio? Mira, que algun desgraciat cridi animalades, Sí. sempre n'hi haurà. El que em sembla increïble és que no s'hi posin mesures, perquè això ja li va passar al Lamine Yamal, Sí, al Bernabéu, sí, sí. i encara estem esperant Bueno, que molts passi alguna jugadors. cosa. O sigui, Jo és que jo seria rotund. Què passa? Que no va bé pel negoci del futbol i tal i qual. Però a la mínima que hi hagi alguna cosa, pip, partit fora, suspès, a Hola, tomar pel cul. No. Ja veuràs com la penya... No, anul·lem els partits. No. Ja veuràs com la Jo el que penya faria- s'ho pensarà. Jo el que faria és... Això no insultar. No Qui passarà racista? perquè va en contra del business del futbol. Bueno, perquè el paio que t'ha pagat 100 i pico pavos per una entrada et dirà ara em deixes... Que no ho trobo Ja. malament, però no passarà per això. No, Ja, però ja. avui en dia, amb tantes càmeres, tio, es pot identificar molt fàcil Sí, la collons. persona que insulta. És que és Pot molt veure fàcil. hasta els calçotets que Tio, porten. és Amb que el vídeo de la Lamine Yamal, és que se'ls veu, vull dir, Ja. i no els ha passat res. aquesta Bueno, gent. els del... Com es diu? El Vinícius? Els van Sí. pillar, no?
Sí. Els del Vinícius els van pillar. Sí. Home, clar, amb aquest sí que va anar allà... Perquè aquí li donen el Nobel de la Pau al Vinícius, saps? Yeah. Sí. Però Lamine Yamal no interessa. Merescut, el Nobel de la Pau. Bueno, més coses. En fi, anem amb l'última secció, que és la que més m'agrada, que és l'horòscop setmanal. Hòstia, Borja. Vale? Tengo un poco Capricornio. Cuidao, perquè això ho portaré cada setmana, vale? Ho portaré cada setmana. Digue-la. Els Leo, o en català correcte, Lleó, seguireu refredats fins al 2026. Pringats. Com sona un lleó? Així... La penúltima, amb Borja Sala, Xavi Castro i Víctor Marín. Bueno, i fins aquí els rotatius. En fi, avui prou ja de tragèdies. Ja anem al tema, que avui m'acompanyen els de sempre. En Xavi Castro. Bona tarda. Ué, Javito. Bona vesprada, Xavi Castro, campió olímpic de pelar calçots amb una mà. Home, i tant. I en Víctor Marín, què passa, loco? Guapo. Què passa? El típic Guapo. que sempre demana un resum de les converses de WhatsApp. Sí, tio, sou uns pesats. O sigui, parleu sempre pel matí. Posa I jo context. pel matí no puc estar pendent del mòbil i sembla com que no cardi feina jo de la penúltima perquè ho feu... Bueno, clar, i sembla que jo no foti el huevo. Ja, no, és que... I us demano un resum així, com si estigués en una tombona. Però no, és que estic currant, tio, no puc. Bueno, total, que avui m'heu dit que porteu una secció conjunta, que sí. estic una miqueta tremolant, així que, bueno, si voleu, donem pas a aquesta vostra secció i, penya, agafeu una birra, pilla una cadira també i que aquesta ronda la paguem nosaltres, no? Sí. Exacte. La penúltima la recomanen 9 de cada 10 psicòlegs. L'altra és perico. Què hi farem? Com m'agrada quan venen els cubanos, Com ens agrada quan ve la música cubana aquest, Sí. Bueno, jo no sé qui començarà, però abans de començar la meva secció, jo vull dir alguna important. Va, Ui. treu-lo ja. Javito. Ui. Digue'm, Ui. digue'm ja. Ho tenim, Javito. Javito, Que sí. Ja quants anys vas fer? Maques. Fa 2 setmanes? Doncs no ho sé, no me'n recordo, em faig vell ja. Ah, el Javito va fer 30 anys! Home, senyor! Felicitats, Javito! Gràcies, xato, gràcies. Felicitats! No. Morta Ah. felicitats! Bueno, fem un brindis, no? Fem un brindis. xin-xin, Va, home. fem un brindis, la cançó no, Aquesta la paga Javito, eh? Aquesta la paga Home, Javito. va, Javito, sí. salut. I, Perfecte. Xavi, jo i el Borja Oi, mira que sou guapos, Sou punyeteros, et volem fer un Què? regalet. Una ofrena. Maques, Perquè ens has donat molt pel cul amb el tema del carnet de cotxe, vale? Sí. Llavors- Uix. Bueno, hem volgut fer un obsequi, vale? Sí. És un detallet. Vale, No un t'ho moment, abans de tot això puc defensar que m'estic traient el carnet? Otra vez, Defensa, què defensa, penses? Ets molt defensa. pesat, ets molt No, pesat. ho vaig fent. Vale, llegeixo per tot el públic, no? Se'l pot llegir. Hi ha És que m'ho el posat. regal Pot porta llegir, una pot llegir. noteta que ara llegirà el Xavi. Vale, diu el següent, diu: Hola, Xavi. El nostre fanals, preferit. Llepapanals. Estic nerviós. Que té Mbappé. Això són els 30. Diu, des de la penúltima, et volem felicitar pels teus 30 anys i com ens has donat tant la torre, entenc, amb el puto tema del carnet de cotxe, i com que veiem que no te'l trauràs mai, et volem regalar l'experiència més semblant a portar un cotxe que hem trobat. Un petó molt gran. Un Wonderbox. És una caixa Ei. Ho estic intentant adivinar, però és molt xungo. o què? No, obre ràpid. Bueno, va, el tiro. Que volem aquí... Hòstia, tio, no. Estripa. Estripa. No en tenia ni puta idea, d'això. Ojut les birres, Ojo la copa, sí. Ojo la copa i ho posa més a prop, Sí. Mira. Que, bueno, has Què és? d'explicar... Has d'anar descrivint, Has d'anar escrivint què Ara és. estic obrint, vale, el que posa... Això, m'heu regalat una joguina, vale, que posa juego de coche, Juego de cotxe, poder, luces, parpadean i sonido mágico. És molt gran. Llavors és una joguina, és un cotxe amb el sostre transparent. Vaig a obrir-lo per la Obre, gent obre, que obre. ens veu. Home, Molta. tio. Aquí. Bueno, Tu obre per on vulguis. És que vull ser pràctic, ràpid, igual, rebenta la Això caixa. són coses del directe. Juego de cotxe. Llavors, mentre vaig obrint... Poder. És un cotxe que té un USB, o sigui, això farà llums. T'hem d'ajudar, Xavi? Bueno, és que vull rebentar-lo. Vull ser ràpid i no... T'has de treure el carnet i potser fer també una classe d'obrir regals. unboxing. Bueno, és que me cago en dena, Això, bueno, ja està, vinga, va. Ara, ja està, home. Hòstia, és teledirigit, Clar, això. és radiocontrol. Que maco que és això, Bueno, tu. jo me'n vaig a jugar, tio. Hi ha piles? Ara Sí, clar, tio. podràs conduir un cotxe. Ara, En sèrio, tio? Però això, a tomar pel cul el carnet, tu. Ojo, un moment. Vale, és un cotxe radiocontrol molt raro. Calla.
Clar. És un maquineo, això, eh? Sonido mágico. Guapíssim, això, Però un moment, és que el vols fer anar? Una mica per la taula. Això fora. Vale, però un moment, les copes, aviam. Vale, igual, si jo soc un màquina. Foli aquí, Vale, però espera, que he d'obrir. És Si no que hi ha piles. és un cotxe raro, eh? Demostra el carnet, demostra. Hòstia, ja va, tu! Bueno. Vale, Xavi, suspès. Primera pràctica suspesa, ja està. Bueno, és que no tinc el carnet encara. Primera pràctica. Vale, espera, descric això. Posa-la a la taula un moment. La pago. El cotxe... No, posa'l, que faré una demostració. El cotxe tira endavant i enrere, vale? Fins aquí bé, però no gira cap a la dreta o a l'esquerra. Fa backflips. Exacte. Fa un twist and shout. Twist. Xavi, t'estàs jugant molt fort. Ja està. Bueno, m'agrada molt i us ho dic de veritat. Vull que facis pràctiques amb això, vale? Vale, us faré una exhibició. Hem de fer una cursa un dia. Després, amb el cotxe, li posaré un nom. Molt bé. Encara Antoni, segurament. Antoni. Hòstia, quin riure, tu. Molt bé. Moltes gràcies. Escolteu, us sembla si Ara anem en fem la sèrio? vostra secció una miqueta o què? No, jo ja estic, eh? Jo, això ja està. Home, això ja està, no? Va, comença tu, Xavi, vinga. Vinga, Va. A veure. Explica'm. Vinga. La penúltima, la birra tonta de la setmana. El trago més llarg de la història del Xavi. Bueno. Benvinguts i benvingudes. Benvingudes a totes, tutes. No comencis, eh? A veure, bueno, jo què sé. El Víctor i jo... Jo què sé. Jo què sé, és que Vinga, he fet 30 i ja està. Ràpid. El Víctor i jo vam pensar, hòstia, què portem aquesta setmana? Exacte. Perquè cada setmana la gent no ho sap, però nosaltres hem d'anar pensant coses. Exacte. I la imaginació s'acaba. La nostra no, perquè som uns... som esplèndids, uns erudits. som impecables. No s'acaba la imaginació, però no troba la paraula. Exacte. Perfecte. Fixa't tu en aquest punt que estem. És veritat. I hem preparat una cosa que té relació amb els pensaments intrusius. No li Exacte. vull dir joc, vale? Perquè això són coses que ens passen. Llavors, per posar context, pensaments intrusius. Sí. Intrusiu. Llavors, bé, foto el context. És que si no sembla que treballis tu sempre. Jo aquí també he treballat. Aquí. Bueno, és que, a veure, només... Bueno, pensaments intrusius, Sí. faig definició i després expliquem com va. Vinga. Definició, eh? Vas pel carrer i de cop t'arriba un pensament que ara decidirem com ha de ser aquest pensament, però a tothom, bueno, Que diu, ja ha passat una que mica. dius, hòstia, jo ara mateix faria això. Sí. Però no ho faré perquè no està bé. Vale. Sé per on vas. Vinga. Llavors, Exacte. Borja, ara et plantejarem una sèrie de pensaments intrusius, vale? sí. I primer, hauràs d'encertar de qui ha sigut aquest pensament, si del Xavi o meu, i després, quan acabem la secció, explica'ns quins pensaments intrusius has tingut tu també. Bueno, Vale, perfecte. si se't veuen al cap, o la gent aquesta tan guai o no tan guai que ens escriu als comentaris i aquestes merdes vàries, que això, bueno, ja ens aniran dient. Vale, vols començar tu, Víctor? Vinga, va, Llancem? som-hi. Llança, Som-hi. va. El primer pensament intrusiu que hem tingut, o el Xavi o jo, és tirar la beguda a la cara del davant sense venir a cuento. Vale, o sigui, així, ras. Tu estàs prenent una birra amb un col·lega, t'està explicant el seu dia i tu penses, uah, no sé per què, però em ve molt de gust tirar-li la birra a la cara. Et ve una imatge? Vale? Sí, un flash de... Flash! En plan, cara mullada. fuà, què Exacte. passaria? Vale. Ara mateix I he de dir qui crec? has d'adivinar si això se li ha acudit al Víctor o a mi, o als O dos. els dos. Vale, jo crec que el Víctor. Però el guai és que m'ho digueu en el moment. No, els dos. Exacte. Els dos hem tingut aquest tingut pensament intrusiu. A mi Vale. m'ha passat moltes A mi vegades. també m'ha passat moltes vegades. Com a experiment curiós. A veure què passa, no? Sí, de dir... A veure, jo ara a veure. mateix- Exacte. Jo ara mateix, Ho i tu podries estàs fer. parlant amb algú, li tires i què passa? Hòstia, s'empiparia, o potser diria... Però, tio, i es riuria. Clar, jo crec que tothom en té, d'aquests. O sigui, poder, Sí, aquest exacte no, però suposo que és això. Per això, i anem tirant. Va, tiro el Vinga, següent. sí. Va. Arriba un nadó que te'l trobes pel parque i el que t'agradaria que Un nadó passés... que trobo fumant. Un nadó... Bueno, va per aquí. O sigui, hi ha un pensament intrusiu del Víctor que li Te'l vol trobes pel oferir, parc. li vol oferir un piti a un nadó. Oferir-li un piti a un nadó. Home, Aquest qui penses que l'ha tingut al cap? el Xavi. No, Borja, hòstia. A més, se li ha escapat. Sí, Ah, se m'ha escapat, és veritat, és veritat. No passa res, no passa És res. veritat. A mi, És que estic massa... Sí, sempre he tingut com molta curiositat d'oferir-li un cigarro a un nen. Però se'l menjaria. O sigui, saps? En plan, té nen. Però- I no, posar-li la boca i encendre-li. Però és que ell és un nadó, tio. Un nadó. Un nadó, sí, un nadó. Un nadó. Bueno, un nadó s'entén també de 0 a 3 anys. De 0 a Els jocs. Vale, Com va. els jocs. Vinga, següent Next. pensament.
És que aquest em fa molta cosa dir-li. A veure, va. Donar-li un cop de puny a un nadó a la cara. O sigui, No. o sigui, No. Aquest és... Aquest no se m'ha passat mai. Aquest és bastant bèstia. No se m'ha passat mai. En aquest. és a dir, això... A veure, repetim. No, entenc. Això són pensaments intrusius. Això són com els xistes aquests d'Irene... Exacte. Sí. Bueno, no, allò és una broma. És simplement que tu t'imagines fort. Sí. Veus un cotxet, De què passaria? nen petit, Sí. i jo vaig i... Pumba! Clar, evidentment no ho faré en ma vida. No ho faràs mai en ta vida. Evidentment. Però què passaria, no? Com quedaria el nen, no? Sí. Abonyegat. La meva parella li he explicat i això m'ha començat a mirar malament, De dir, hòstia, tio, penso... Bueno, segur que creus? ella segur que en té uns altres. Sí, hem parlat del tema. Clar. De qui creus que pot ser aquest pensament? Del Xavi. Sí. Efectivament. Perquè cops de puny. S'ha defensat molt. Sí. I de Vinga, fet va. ha dit que li ha comentat a la seva parella. Sí. Xavi! I, bueno, li he comentat tots, però bueno, Va. com el següent. Tu estàs a un funeral, vale? A un funeral, hòstia, cosa sèria, tota la gent allà tensa, situació nerviosa una mica. T'aixeques, obres el taüt davant de tothom. I t'hi pixes dins. No, aquí no, No, ha arribat. no. Bueno, pots afegir tu el que se't vingui. O obres... A veure, el taüt sol estar obert No, moltes no, vegades, o sigui- no? Si està tancat, l'obres. Exacte. Està tancat Vale. mentre hi ha la missa. Exacte. o la Vale. I t'aixeques cerimònia. al mig de la missa, tothom et mira, T'aixeques, exacte, i, bueno, l'obres. doncs aquest és teu. Efectivament. Molt bé! Javé, quan porta Vaig pillant. un, No, dos. L'anterior també. dos, Dos vale, encerts? 2 de 4. Vinga. El següent. Va. Tu estàs d'excursió amb un col·lega, Vale. així, pipí, papà, pupú, a Montserrat, aneu a la Roca Foradada, vale? Explica què és la Roca La Foradada. Roca Foradada és un lloc de Montserrat És una roca. molt icònic, No pot ser. que hi ha una roca que té un bujero al mig. I ja està. Vale, Bueno, ja m'ho has espera, explicat. descripció. Vas de ruta, pipí, papà, papum. Sí. Papà, papum, una roca amb un Bueno, bujero. estàs amb el teu col·lega Perfecte, ja sabem d'excursió on estem. i hi ha un precipici aquí al costat i, per casualitat, el teu col·lega està per la part exterior del precipici, vale? I et venen unes ganes de tirar-lo precipici avall que flipes. Vols que et digui qui ho ha pensat això? Qui? Els tres. Perquè els tres hem anat correcte, de ruta correcte. I els tres sabem que ho faríem. Hi ha un pensament que et passa i dius, ja està. Ara, fot una empenta. Bueno, Aquests però dies a porten. un dels dos se li va ocórrer aquest. Doncs al Xavi. Sí, correcte. Oh! Efectivament. Bravo. No, de fet no, T'has liat, però bueno. Com que no? No, t'has liat. Víctor, Què això dius? és la segona. Repapieges i tu no en tens 30 encara, Però bueno, tirem endavant. Has dit empeny algú, Tiro el d'abans, vale? Aquest l'havien pensat els dos, et dic el que venia, que era estar davant d'un precipici molt semblant és i veritat. plantejar llançar-se. Ah, vale. I aquest l'havia De dir, pensat què passaria? el Víctor. No. No. Tu? Aquest m'havia passat pel cap a mi. Exacte. Vale. Es veu, al Víctor no, al Víctor li fa por. O sigui, a mi també em fa cosa. Home, a mi No, tio. aquí no li fa cosa. Vull dir... Però plantejar-te de... No. I si em tiro? Estar davant d'un precipici i dir... Hola. Home, jo ho Tiro, ho què? he pensat, sí. No. I si em tiro? Sí. Hòstia, tio. No, i si em tiro no, és si em tirés. Clar, què passa? Ah, vale. Perquè una cosa és un pensament suïcida. Això és un... L'altra Ah, és... No, és però que això és premeditat. Nosaltres diem que estàs allà i ho penses. Bueno, i la gent que tingui pensaments suïcides, escalf i... No tingueu. Vinga, I següent. no els tingueu. Ah, Psicologia a la penúltima. Següent. Estàs passejant per Pedralbes, Sí. vale? I de cop i volta surt una parella molt enamorada del seu xalet a passejar el seu gosset. I aquest gosset resulta que és un chihuahua. Perro vale? patada. El deixen suelto perquè confien molt amb el gos. Perro patada. Vale? Va. Perro patada. Aquí és on vaig. Has pensat moltes vegades en agafar aquest chihuahua i xutar-lo i a veure fins on arriba. Ho he fet. Ho has fet? Sí, ho he fet. Com que ho has fet? Ho he fet. No puc dir quin gos? Tots els animalistes a la porta. No, però era molt petit. No, un moment. Era molt petit. Jo era petit. I hi havia un gos, tipus Yorkshire, que no Tipus, parava sí. d'abordar-me i d'intentar-me mossegar. I jo me'n volia desfer. I clar, no li volia picar, perquè jo també he tingut gos tota la vida i tu no li Vale. vols picar, però arriba un moment que és Què piques? o ell o tu, Exacte. perquè no paren. Nya. Això és I al final, doncs, patadeta... Però, o sigui, no va ser una patada tipus... el Ramos, saps No, que envia exacte. la pilota... Patada, chute a balón parado. A Chihuahua parado. A Chihuahua, parau. A Chihuahua Amb parado. l'exterior, No, va ser més un acompanyament. Des de, és saque de porteria. Exacte. Bomba! Va ser un acompanyament. A Chihuahua parado m'ha agradat molt, Sí. Vale, i aquesta és de? Aquesta és Xuta un chihuahua. del Víctor. Vale, la següent. Sí, correcte. Clar, aquí hi ha un matís.
vale? Que ara el direm. La següent és xutar un nen, de cara, entre parèntesis. Això és què? Què vol dir xutar un nen? Espera't un moment. Jo he xutat a un nen, A un nen. Això ho hem parlat Però alguns... un moment, Borja, deixa de xutar coses ja. No, però ara ho explicaré. El Borja ho xuta tot. Ara ho explicaré. Ara ho explicaré. És xutero, tu. És xutero. A mi se me'n va. El peu, Quan va néixer el doctor va dir este niño serà xutero, tu. Sí, Bueno, de bon té. ja algú dels dos, vale, va plantejar xutar un chihuahua i xutar un nen de cara. Llavors es va donar un context És que extra. ja has tornat a delatar. Ja, és que això ho has de dir, tio. Hem de treballar més colze amb colze, A veure, aquí no hi ha comunicació, Vale. Xutar un nen de cara, Sí. la situació és que tu vas passejant i veus un nen, aparentment sol, vale, que ve corrents. I ve d'aquí. Quan et ve la pilota rasa, a poc, Exacte. que et ve al peu. Exacte. No? Que et ve al peu. Llavors diu, et crida un, o t'imagines que crida un de l'altre carrer, solo! I dius, bueno, buma! I adeu. I a tomar pel cul. Bueno, estem a l'Equador. Jo crec que aquesta és del Xavi. Bueno. Que és meva. Vale, estem a l'Equador. Volem recordar que això són pensaments intrusius. Tothom ha tingut pensaments intrusius. Vale? I, de fet, ens Exacte. agradaria... Tu mateix has tingut un pensament A mi intrusiu. m'agradaria que la gent ens posés, I te quan l'has escolti això, callat. Sí, que ens escrivís els seus pensaments intrusius. Exacte. Els més hardcore. Que no vagin de sants, de jo no penso en aquestes No, coses. no. Com que no? Si te la casques cada dia davant del no sé què. Ah, tu- Tothom la és... sardina, tot el dia. Vinga, va. Tothom home. aquí dins és molt Home, trapero. que no passa res. Vinga, va. Vale, següent. Ensenyar els testicles davant de la família el dia de Nadal. Això també... No, això no és. En plan, vinga, nen, a fer el verset per cagar el tio. Clar. Sí, mira, mama! Mira pilota, mira jo pilota a l'escudella. Raca! Mama! Ja està, és la pilota. Vale, qui penses? Jo tinc alguna a dir aquí. Tens alguna a dir? Jo crec que és el Víctor. No. Aquest sóc jo. I tens alguna a dir? No sé si em vas dir, hòstia, que et vaig dir, a tu t'ha passat això? Quan ho estàvem parlant? De fer-ho? Ah, no. El pensament aquest. No. Clar, a mi em va venir. O sigui, sopar de Nadal o pot ser una reunió familiar i dir, sense explicar ni avisar ningú. Aixecar-te? O sigui, tu t'aixeques i lentament i dius, hòstia, i malucs endavant. I Llavors, endavant. això I els recolzes, no, a la taula? també. Fas així? I fas... No? I jugues Clar. amb la curiositat aquesta de, hòstia, què passaria, saps? Clar. Jo he pensat això. A qui miraries primer? A la iaia. Hòstia, bona pregunta, tio. No? A qui miraria? La primera reacció, eh? La primera I reacció. hi ha dos No ho tipus de sé. iaies aquí. La que faria... I la que faria... La que faria... Jo també! Hòstia, Faria... a veure. No? Clar, potser... Te fa... És que no I la sabem. iaia té 12 fills, saps? És que no sabem. iaia que me És cuesta. natural. No sabem, a lo millor l'avi No, fa això mateix i els posa al centre de la taula. Exacte. Diu, hòstia, Uns collons llargs. et diu, mira, Borja, feia dies que ho pensava això. Menys mal que has obert el plat. Clar, a lo millor el teu avi potser també tenia aquests pensaments intrusius de Sí, feia 60 anys i has hagut de venir tu a... No? Exacte. Això és la gràcia dels pensaments. Són transcendentals. M'estic Vale. imaginant Vale, el meu has avi fent ha sigut del Xavi. Xavi, et toca. Això és l'edat, I eh? el tabac. Segueix. Tirar amb la mà d'una passada totes les ampolles de vi i licors que tens a la secció de supermercats Ostres! Passa la del teu mà. supermercat. Ostres, és que això ho porto pensant Vas on, te'n recordes quan sortien els de OT, els d'Operació Triunfo, que sortien pel passeig fent... Però el mateix, però amb les ampolles. Sí. Vale? Què creus? Jo crec que és del Víctor, aquesta. Estic fallant molt Doncs fort. no, han sigut els dos. Tio, hem sigut els Els dos. dels dos. Bueno, Sí. Ah, si som els dos és sucre. Bueno, vale, sí, és Bueno. mig punt. A tu també t'ha passat, no? Clar, home. Vale, és un clàssic. Un chiquipunto. Següent, ens queden poques. Saltar conduint un cotxe sobre una grua que té la rampa baixada. En plan GTA. Ah, ostres. Veus una grua que està a punt de remolcar un cotxe amb la rampa baixada Sí. i dius, uah, què Se passaria viene. si ara foto primera i... Això m'ha passat, però més amb fonts. Saps la típica... O sigui, fonts, perdona. Rotonda. Amb xampinyons. Rotonda Amb sin xampinyons. fuente. Rotondes. Rotonda sin fuente, Sí, sí. rotonda de frente. Saps? O sigui, la típica rotonda que no té font. Com es nota que aquesta Sí. frase és molt de l'altra banda del riu, cabrons? Home, clar. Bueno, de la bona. És d'aquí, la bona. d'aquesta banda d'aquí. Nosaltres fem no? rimes, fem... Bueno, La rotonda la fem així nosaltres. No, Després sí. parlem de rotondes després, eh? M'agrada, és un tema que a mi sempre m'agrada. Vale, doncs jo crec que aquesta és del Víctor, ara per descarte. correcte! Eh. Correcte! Vale? Molt bé! Una senzilla, ràpida. Vinga. Picar al cap d'un calp mentre així- t'està parlant. Però en plan... Sí. O sigui, estàs parlant amb un calp
Sí. I de cop li fas una miqueta, a dalt. Unes palmadetes. És que pensa, Borja, pensa que el calb pot ser el teu jefe. És ser... calb. El meu jefe és calb. Mira, o un familiar No me l'imagino, fent-li mentre em parla. que li tens molt de respecte. Borja, Una l'informa, persona no sé gran. Algú desconegut. Això no ho he pensat mai. Vale? I qui creus que això... Això... El Víctor. No us conec una mica. Ja, no, però Els és dos. que costa. Els dos. Els dos heu pensat això? Sí. I la última, cridar fort a una biblioteca. Ah, bueno, jo crec que també els dos. Sí, els tres. Tothom ho ha pensat, això. Que està Molt bé. Sí. Molt bé, Borja. A veure, jo també n'he tingut... Voleu que us digui algunes meves? Sí, I tant, és que és el que volíem. Sí, Jo, per exemple, he tingut alguna amb algun nadó i ara em sembla molt heavy perquè, bueno, en breu seré pedrassa, no? No pot ser! Pedrassa. Serem un mes a la penúltima. Total, Juanillo. jo he pensat alguna vegada d'agafar algun nadó i dir, sabeu Què? el Mikado? Sí. Sabeu el coeficient de ruptura, no? Allò que fas la força que has de fer, no? Ahà. Fins que trenca. Doncs agafar-li un braç i a veure quan peta. No, Saps, a l'os? O sigui, crec que ha de ser algo semblant al Mikado. jo crec que és Home. jo crec que és fàcilment calculable amb el tot el crit que faria el nen. M'entens? El comences a girar, farà... El gires més... Clar, i arriba un moment, no? Però els nens criden molt, No sé, jo ho penso i em sap molt de greu i no ho faria mai, absolutament mai de la No, puta no, vida. no, però és un- ho penso. Després també ho he pensat moltes vegades. Digue-li, digue-li. Està al metro, vale? A fora, esperant al metro. Mm. I que estigui a punt d'entrar al metro i que hi hagi de peu, Sí. allà a l'andana, Sí. i diu, mira, aquesta persona tinc la seva vida a les meves mans. Sí, sí. I fer, pam, T'empalmes una mica en aquell moment? No. Com amb el poder. no, les no. teves venes? Em sento... Sí, ara mateix Heu vist Death Note? Jo... No? No? Sí. És un anime Sí, ja sé. que hi ha un llibre, Ja sé quin és. tu pots escriure, doncs el Xavi avui palma amb un accident de cotxe a Like les this. 3. Vale. I Tens el Xavi palma. poder de la Amb un vida. accident de cotxe perquè no té carrer de conduir. Jo l'he pensat aquesta del metro, també. Tio, és que... No ben bé si l'emputxés què passaria, que també és pensament intrusiu, però o si es cau, o hi ha algú que l'emputxa. Ojo que m'emputxen a mi. Això ho he pensat, Sí, i Ja. després, per exemple, una altra. Espera, puc recollir una cosa d'aquesta? Sí. Recull. Jo, més que això, m'ha vingut ganes de fer-li... Hey! En plan... Un sustillo, Un sustillo, epa! Hòstia, tio, això és xungo, perquè... Ja, no? Tot mala gent, El Víctor, quan té dies de festa, Se'n va al metro. s'aixeca, se'n va a Drassanes, per exemple. Hi ha carteristes, ojo, carterista, I el carterista, Víctor. i després, ojo, l'intrusivo. No? Sustistes. Bueno, Doncs sí, i no sé, a veure, per exemple, en tenia un altre que era de, si anés amb un avió, vale? I hi hagués un accident, no morim, vale? No morim, vale? Però hi ha un accident i hi ha flames i això, i la gent vol sortir. Jo passaria per sobre de tota la penya o ajudaria... Ui, això és resposta ràpida. Què faries tu? Ah, rapidíssima, resposta. Ah, no, que què faria? Clar, jo m'imaginava el que faria la gent. No, Jo no, crec no. que Què allò faries és tu? Panda al cúnico i la Sí? gent comença a trepitjar tothom. Hòstia, jo necessito més info de la situació. Vale, vas amb la teva senyora dona. Hi ha un accident, què fas? Pan del cúnico, tu, o l'ajudes amb ella a sortir també? No, home, clar, tio, l'ajudo. O sigui, no sortiria Hòstia. jo i vinga. heu vist el documental del Balandrau? Sí. Cuidao, eh? Va del rotllo, Cuidao. Jo no Va l'he- d'això, va d'això. Cuidao Balandrau, eh? Excursionistes, Excursionistes. Heavy. Això és una pel·lícula porno catalana. Exacte. Bueno, jo tinc... Se n'ha parlat molt poc. Podríem fer una secció de Bueno, de el que sí que té una secció sóc jo, també, si voleu anar tirant. Sí o no? Vinga, va. Sí. pues, Vinga, va, fom-li, una home, careta, Víctor. no? La penúltima, que avui sortim de tranquis. Pues he portat una coseta. Què portes? He portat una coseta. Què portes? El problema d'avui... Ara et posaràs a conduir el cotxet. No, l'he deixat aquí, home. Amb el maco que és. Home, tio. L'has volgut aparcar aquí, no? Clar, la part com zona blava. El programa d'avui ens està Zona quedant... blava. El programa d'avui ens està quedant molt de coses que no ens hem atrevit a dir mai, Doncs avui us porto una secció de les persones. Sí. He fet una recerca així molt ràpida, preguntant a amics meus, gent del meu entorn, de la feina i tal, qual, tot, pim, pam, pam, pum, de quin tipus de persona és el que més ràbia et fa, vale?
Hem de reconèixer que això ens passa a tots i que hi ha un cert tipus de persones en el món que ens fan rabieta. I això és així. A tothom li passa. Sí, efectivament, sí. Ja n'hi ha prou d'aparentar que ens sembla bé, d'aparentar que tot ens sembla bé, tal i qual. No. Ni ens agrada a tothom, ni agradem a tothom. Jo era un tio de Molins. Vale? S'ha escalfat, eh? El Víctor s'ha m'he escalfat molt. Llavors, nosaltres mateixos, els de la penúltima, podem dir perfectament que fiquem una mica el pauet al col·lectiu dels cunyats. Cunyegem una mica, penya. Sí. Cunyegem una mica. Bueno, però Qui és, no? és la gràcia. Qui no? La gràcia del Tio, programa. tu quan estàs al bar amb els teus Exacte. col·legues, tu fas bromes de cunyau. Cunyeges, No, és que òbviament. la gent saps què fa als bars? Parla de Sí, literatura. i agafa la copa així. Vinga, penya, no. que és divendres. Ei, què tal? Hòstia, saps el que acaba de passar? Ah. Han guanyat el segon premi, jo què sé. Clar, has vist la gala d'entrega de premis d'aquestes pel·lícules independents que sortiran el Millor 2018? ¿Has leído el último de Gustavo Adolfo Bécquer? Si está muerto. Bueno, te l'has leído. Gilipolles. I un article que diu que l'ametlla a les 10 de la nit va bé pel teu ventre. Calla, llavors, Calli! El que us comentava, després d'uns dies fent molta recerca i preguntant, he pogut trobar 3 tipus de persones que a la gent li fan molta rabieta. 3. I no és un top, És Vale, una de les són 3. 3 tipus. El primer, els ciclistes. Un moment. Què? Aquests 3 tipus de Ja, persones... se m'ha posat la polladura i se m'acaba de baixar de puto cop. Què vols? Espera't que revindrem. Què? Aquests 3 tipus de persones els has triat tu o has fet recerca? T'acabo de dir que he fet recerca, Vale, Borja. deixem-ho clar. Perquè Clar, després la gent volem- ens linxa. Exacte. Volem, com els treballs de recerca, Clar, que no. havies, que era, hòstia, era una puta merda. Bibliografia. No entrem en aquest marró. Bibliografia. La gent ens linxa després. Sí. És que esto lo decís... No. Hem fet recerca i no ho recerca. diem nosaltres. He preguntat a la gent. Sí, vale. La gent Foli. és tonta, també. Foli. Sí. Ciclistes. Molesten molt. O sigui, els ciclistes es veu que molesten molt. Cuidao, I és una tocada de polla. Cuidao. O sigui, això són comentaris, membre? això són comentaris de gent, us ho juro, comentaris de gent. Bueno, perquè la gent també és molt subnormal Em conduint. toca molt la polla haver-te de tragar per la carretera un ciclista Ui. durant no sé Sí, quants sí. minuts. Bueno, tio, però tu Molt vas amb llargs. un cotxe, no? Vull dir, tu Ah, tu ets avances... ciclista, és veritat. Sí, soy ciclista. Bueno, Vale, faré d'àrbitre de combat. Tu jugues. Arbi, Vale. Arbi, por favor. Vale. El que més m'ha dit la gent és que... Àrbitre professor. Raunxo. El que més... el que més m'ha dit la gent és que, tio, et jugues la vida per avançar-los. Hi ha carreteres, per exemple, Com que et la jugues la Rebassada o la carretera de Vallvidrera, Tio, tio. em És que- jugo jo la vida quan tu m'avances malament a mi. Un moment, pues, no vagis per allà. Com que no? Tinc el mateix dret que tu? Eh? Tinc el No, mateix no tens dret. Com que no? Pues No tinc dret. Pues paga un impost de circulació com jo. un Però jo no moment, porto un vehicle a motor. Sisplau, caballeros, orden. No, però això és veritat. Orden en la Si vols sala. utilitzar la carretera i tal, paga un impost de circulació com No, jo. però jo no porto un vehicle a motor, tio. Fem una Però cosa. estàs utilitzant la via. Fem Bueno, una i què? cosa. I què? Fem una cosa. Això ha de Pago ser com impostos. un debat polític. Vale. O sigui, heu de tenir un temps. Vale? Aquí estem els ciclistes. Pau Cicletes està aquí, Pau eh? Cicletes. Tu sabràs. Pau Cicletes. Bueno. Pau Cicletes. I els anticiclistes. I sóc el que va amb el Porsche Cayenne aquí. Què passa? Que no sé, que no s'aparta. Xafant ciclistes. Bueno, també m'han dit que demanen molt el metro i mig, però hi ha els típics que estan en paral·lel patant la xerrada. Es pot fer. I després volen un metro i mig. Es pot fer, eh? Es pot fer? Sí. Ah, i jo m'he de jugar encara més la vida per avançar. Però què és jugar a la vida, tio? O sigui, t'has d'esperar 3 No, minuts jo- com si en són 5. Sembla que parli xino. Com si en són 5. Com si- com si són 5 minuts. Boníssim, amb salsa de soja. Oh, Sí. com si en són 5. Saps? T'has d'esperar a darrere i després avances amb seguretat on tinguis visibilitat deixant 1 metre Però i mig. per què he de fer tot? Torno a dir, tot això estic defensant la gent que m'ha dit. A mi també em fa ràbia, també ho he de dir. Però per què he de passar per aquest calvari? Què calvari? Perquè tu vulguis sortir amb la bicicleta. Doncs no vagis amb cotxe, tio. Ja Doncs està. no vagis amb bici. Ves amb bicicleta tu també, ja està. Senyores i senyors, fem una cosa. a part- Vine un dia amb mi amb bici. Després, arribes al restaurant de muntanya que volies arribar per fi i no pots seure. Per què? Perquè està ple de ciclistes fent la Coca-Cola. Com? Coca-Cola no. Home, tu vols anar a dinar allà a fer-te una carn a la brasa fent la i no literal. hi ha puesto perquè hi ha els ciclistes amb l'Aquarius. I això, doncs no. Mira, jo et diré una cosa. Home, aquell Víctor, Víctor, aquell ciclista... Vull dir, la aquells Coca-Cola la ciclistes- poden fer els No, pobres. un Bueno, moment, però un jo moment. vinc a dinar, Tu, un moment. El ciclista aquell s'ha aixecat a les 6 del matí per preparar tota la roba. Però és que no t'ho he demanat, jo, No, i ningú t'ha demanat que vagis allà a fer la carn. No. Aquell ciclista s'ha fotut allà no sé quants 1.000 quilòmetres per arribar allà. això. Bueno. A veure, depèn de Tindrà la segurament ruta. un problema amb la dona quan torni perquè porta 4 hores fora de casa. És que no sacar el perro. Deixa'l que es foti una carn. Home, Que faci una Coca-Cola, Víctor. Bueno, home. aquest és el col·lectiu número 1. El següent col·lectiu és l'amic setcències. Tots tenim un amic que ho sap tot. Sap quan comprar en borsa, quan vendre, sap quin és el millor moment Sí. per fer-te una hipoteca, Sí. el que ho sap
tot en termes de drets laborals. Les vacances que et pertoquen, el que hauries de cobrar i el que què has de fer perquè et fotin fora i cobrar l'atur, per exemple. I si no ho sap, Exacte. s'ho inventa. Per exemple, aquest amic també ho sap tot en temes d'automòbils. Aquest no te'l compris perquè a partir de l'any que ve no el podràs entrar a Barcelona, creu-me. L'any que ve ja només podran entrar híbrids elèctrics. I tu li dius, però on tu has tret això? Tu fes-me cas. Tu fes-me cas, sí. confia. Tu fes-me cas. Confia, I dius, tio. bueno, dona'm fons. No, tu fes-me cas. Això és molt cert. És molt cert. I m'agrada molt l'expressió que s'està perdent. Setciències. Setciències. El konnichiwa aquest que deies. Sí. Pues igual. No, això és molt Setciències. fort i a mi em fa molta ràbia. Exacte. Vas tu amb tota la il·lusió. És una mica com el sogre barracunyat que et diu tu et canvies la cuina. Et deixes 20.000 pavardos o 50.000 a la cuina. Es que los acabados, el alicatao... Esto L'alicatao. me lo hubieras dicho a mí. Clar, és el mateix que et sap fer la instal·lació elèctrica cada casa. Clar, sí. Et diu... Que et mira el quadro. Arriba a casa teva, t'has comprat una casa nova, Sí. que és fantàstic, i el cabrón arriba i et mira el quadre elèctric. Esta fase no te l'han puesto bien aquí, eh? Esto no está bien, ¿eh? Los cables son muy Y antiguos. lo que está bé, et diu, me lo hubieras dicho a mí, que yo tengo un amigo tazo precio. Clar. Quan ja has pagat la multa. També és Truco romano. També és el típic amic que et diu, li dius, em vull comprar un pis i tal. Fem-me cas. Ara no és el moment de comprar un pis. Creu-me. sí. Fes-ho a partir de l'abril, compra. Però d'on ho treus? Li dius un altre cop. Tu fem-me cas a mi. Tu fes-me cas. Confia. I a l'espera't, que deies, no, espera't. Espera. Això em fa molta gràcia, que li deia jo amb ell. Et xista molt, et fa... Sí, en plan... Mira, nen. Que et diu, que t'està dient, no tens ni puta idea. Exacte. Vaig al lavabo a pillar... Espera't. I el cabron viu amb sons pares, eh? Sí, home, sí. Perquè està esperant ell també. Home, per això té tant de temps. Està esperant des de fa temps. Vale, i el tercer i últim, els conductors de BMW. BMW. Bueno. Específicament BMW, eh? Això és una BMW, espècie autòctona del Baix Llobregat. Sí. Però BMW... Bueno, tira, desenvolupa. Estem d'acord que són la penya més retrasada de la carretera? D'acord. Podem dir això? Vale. Ara, yo tengo un BMW y conduzco, Sí. tengo los 15 puntos. Vale, doncs tu ets l'excepció. Vale, Sí. pues Oh, sí, no, tú eres la excepción. gilipollas. No todos los pisos de Tú Badia no. son de 24 plantas. Ya ho sabem que no. Home, el paio què? Ah, no? Hòstia, Ja ho tio. sabem que Ara, no. ara entrarem aquí. Mira, ens falten 5 minuts. Vale, 4 minuts. acabo. Si veus un cotxe que no et deixa aparcar perquè està ocupant 2 places, fixa't, és un BMW. Segur. Si hi ha Gran. el típic subnormal que per l'AP7, totalment deserta, sense cotxe, circula per carril central, És un BMW. creu-me, és un BMW. Si estàs estacionat i hi ha un cotxe en doble fila amb els warnings posats perquè ha anat a comprar tabac, fixa't. És un BMW. És un Fiat. Diu un BMW, perdó. I el puto cotxe, per últim, que ha de deixar el nen davant de la puta porta del col·le. Perquè no pot parar-se, no pot parar-se a un altre lloc i que el nen camini uns metres. No, l'ha de deixar a la porteta del col·le i fer cua. I retencions, creu-me, és un BMW. És BMW. És un m'ha BMW. sabia. Sí, senyor. Sí, senyor. Sí, senyor. Bé, BMW. Mira, jo tinc una cosa més a portar dels BMWs. Digues. I és que la gran majoria són de segona, tercera o quarta mà, Sí? que és un xavalín que li ha comprat a un que era metge, ¿vale? A un altre pany. Es va comprar el BMW, se'l va comprar, va fer tot el que havia de fer, aquest Sí. senyor, i després se'l va vendre amb 200.000 quilòmetres o 300.000 i va venir el xavalín, li va comprar i va començar a rostir El cotxe. el cotxe a muerte. A fardar. I fardant. Fixeu-vos-hi, tio, perquè no falla. O sigui, veuràs pocs xavalins És que jo volia- amb un BMW nou de trinca Sí, eh? Sí, sí. fent el quillo, els veuràs. Jo volia tirar per aquí perquè de conductors de BMW crec que es poden diferenciar dos grups. O sigui, dintre dels conductors que tenen cotxe, hi ha els que ja tenen una edat molt post-jubilació, Sí. vale? Cotxe gran, senyor amb panxa, Sí. poc cabell, Sí. no? Que va fer botifarra amb seques i tal. I després també tens el quillo, el nano, El xavalín. que té un cotxe que si és nou penses aquest nano no li ha donat temps a fer tants calés per comprar-se aquest cotxe. Clar, sí. Vull dir, aquí hi ha un truco que falla. Jo crec que és Però el mateix que li diuen uy, mi hijo ha suspendido 7 en bachillerato. Bueno, però cumplió 18 años, le compro el coche. Sí, hombre, sí. I un pis, també. Compra-li el que vulguis, home. Mira, jo tenia Ah, una bé. cosa a parlar que era de la secció, bueno, del reel qui? que vam penjar. Amunt. La rotonda. Ah, has de dir. Uix.
A veure, jo tenia una cosa a xerrar. Bueno, primer, de les rotondes. Ah, sí. És que jo crec que ho podem És que deixar... tens moltes pestanyes obertes. Sí. Les rotondes aquestes la minimitzem, vale? I la deixem per la setmana que ve. Tanca pestanya. La minimitzem, deixem per la setmana Vale. que ve, vale? Però jo volia comentar algo que ha passat, que ha estat molt graciós, vale? Aquesta setmana. Sí. No em segueix ni Cristo, ens seguien 4 gats, i vam penjar un reel que va ser bastant, bueno, bastant polèmic, vale? Diguem-ho així. Parlàvem dels pobles més lletjos de Catalunya. Vam dir pobles, i realment estàvem parlant moltes vegades sempre, de ciutats. Ui, sí. Volem demanar disculpes amb la mà al cor. Vés-te'n a cagar. Escolta'm, vés-te'n a cagar una mica a la via. Quin és un poble? Tio, És que són 30.000 habitants. Ets el més llest de tots els comentaris. Et donarem un puto gomet. Bueno, però això... Ja està. Això a nosaltres ens va bé. És que li feia molta ràbia. És que no he sortit de Barcelona i no coneixeu no sé què. No, clar, tu saps millor que jo, oi? Que no he sortit enlloc. No, i el que ens ha dit, que sou uns pijos. Som piquíssims. Ah, sí? Hòstia, no ho sabia, tu. A tot Em això... vaig comprar 2 BMWs d'aquests. Clar, home. Com que som tio. pijo. A tot això, mira't el programa. És més, el reel mateix t'ho diu. El Xavi va fer recerca. Sí, però la gent això... La gent li és igual. És com a tu que has dit, he fet recerca. Sí. A la gent li és igual. És veritat que vam opinar, també et dic, però bueno, el típic toca pilotes que, hòstia, no pots dir res. En Escolta, Doncs jo mira, recomano. serem cures i farem missa. Jo recomano que tots aquests... Farem un moment, més tops. Tots aquests que ens van rajar i que van fer d'això, gràcies perquè ens heu exposat el programa de puta mare. Vale? Moltes vegades quan parlem aquí de quillos i tal, vosaltres representeu aquest estereotip, així que gràcies per estar allà i formar part. I us recomano que veieu aquells que no heu vist aquest reel, recupereu aquest reel que està penjat a les nostres històries, al TikTok i al nostre on sigui. OnlyFans també està penjat. Mireu-ho, que us fareu unes risses, vale? I de pas, si voleu, us mireu el programa. I veniu a l'Esquella a fer una cervesa. Això, veniu a l'esquella. I ens agrada molt. Batman no és res sense el seu Robin. Escolta'm, Perdó, sense el Joker. El Robin era col·lega. No, que no som... Batman és un altre amb el Robin. No som res Per les sense tardes. els haters. Batman no és res sense el Joker. Sense el Joker. Gràcies per perquè ser el Batman el amb el nostre Robin Joker. per les tardes fan altres coses. Bueno, es comenta per la premsa... Jo no vull dir res. Premsa rosa i blava. Què és la premsa blava? La premsa blava és el PP, tio. Escolta'm, ho deixem aquí, penya. Ha estat de puta mare aquí a l'Esquella, no? Gràcies a l'Esquella, un altre cop. Sí. Sou molt bons. Molt bons!